Les escoles de Viladecans obren les seves portes als pares i mares dels nens i nenes que comencen l'escola o l'institut el curs vinent. La sorra, que els agrada molt, tenim els cotxes i els camions que tenim per allà. Amb aquestes sessions s'informa als pares del model educatiu que apliquen a les aules. Tengo una niña que empieza en P3 este año y bueno, me ha llamado la atención el garrufeo porque aparte que lo tengo al lado de casa, pues por el boca a boca y tal. El aprendizaje que le hacen a los críos desde chiquititos, la psicomotricidad, el enseñamiento, la manera de comunicarse entre ellos. He estado mirando por internet, un poco con los compadres que hemos coincidido y bueno, nos han dicho muy buenas referencias de este colegio y hemos decidido venir. Me ha motivado el venir aquí porque está muy cerquita de mi casa. La verdad es que vivo en la calle Girona, que está aquí al lado, y luego también pues, me han llegado noticias buenas de este colegio. Nos vam assabentar per la web de l'Ajuntament, que feien les portes obertes, i bueno, vam venir a assabentar-nos a veure com funcionava l'escola. És molt important que els nens, quan arriben a l'escola, quan comencen... Aquestes jornades permeten que els pares i mares coneixin de forma directa les instal·lacions de les diferents escoles i instituts de la ciutat abans de matricular els seus fills. Es coneixen, quan ja coneixen els noms, arriba un dia en què es comencen a trobar. Per saber els dies de portes obertes de cada escola es pot consultar al web www.viladecans.cat.